els nens de quart ens cantaran les seves nadales. Tots aquests concerts d'avui s'han fet amb l'esforç dels alumnes i del professorat del centre, però en concret voldria mencionar 3 professors que ens han estat acompanyant totes les nadales. El principal, que és el Jordi de Música, que és el que ha pensat totes les nadales, i darrere també tenim el Manel a la guitarra i el Sergi a la bateria. La primera nadala es diu Anem a Betlem. No ves, yo voy para allá. Però el Jordi ha fet una adaptació i de la cançó ha tret una nadala. Esperem que us agradi força, El canvi de lletra és original del professor de música, del Jordi.
quart B. El poema que recitaran es diu Navidad de Cuento.